En el marc de les activitats al voltant del 25 de novembre, Dia Internacional contra les Violències Masclistes, el Cèntric Espai Cultural ha acollit un taller sobre autodefensa emocional des d'un punt de vista teòrico-pràctic i feminista. Una proposta a càrrec del psicòleg Rubén Sánchez, en què s'han exposat tècniques i exercicis que poden fer les dones supervivents per iniciar la recuperació emocional després del trencament de relacions abusives i maltractaments. Un procés que arrenca trencant el silenci i compartint què està passant amb persones de confiança i professionals. Parlar amb alguna persona de molta confiança per ella o algunes professionals especialitzades, doncs ja seria una primera fase. Després hi ha un petit exercici que li diuen la pel·lícula dolenta, que seria confeccionar amb imatges els pitjors moments viscuts dins d'aquesta relació violenta. I aleshores, quan li venen determinades emocions que tenen que veure doncs, amb el sentiment de culpabilitat, per exemple, o amb el sentiment de llàstima que també pot existir de tot el que passarà després, doncs és una manera de reequilibrar la balança per combatre tota aquella manipulació afectiva que acostuma a fer l'agressor masclista un cop hi ha un trencament. En aquest sentit, tot i que cada vegada hi ha més informació i els recursos són més accessibles, continua sent complicat detectar aquestes conductes abusives, moltes vegades derivades dels tòpics associats a l'amor romàntic. És per això que és necessari crear una nova forma d'estimar basada en el respecte i la llibertat. Hi ha conductes que estan emmarcades amb aquesta normalitat patriarcal que jo dic i que són conductes abusives, no? És a dir, que són conductes violentes i no es veuen com a tal. Per tant, si qüestions així més invisibles ja costen de detectar, doncs imaginem tot el tema d'humiliacions, no? Tot el tema d'aquest xantatge emocional, no? Aquesta protecció, atenció i que en definitiva és un control, no? De la vida de l'altra persona, aquest procés també d'aïllament, de que no tingui doncs, contacte amb les seves amistats, que vagi deixant tot allò que a ella li agrada, els estudis, la feina, el contacte amb la família, doncs tot això és molt difícil de veure dins de la relació perquè has de poder fer el clic quan veus que la persona que diu que t'està estimant no t'estima de veritat. Aquest taller sobre autodefensa emocional també ha clos l'onzena edició del Formant Espais de Dones, un cicle amb l'objectiu d'oferir formació de qualitat amb perspectiva de gènere. I és que activitats com aquesta ajuden a moltes dones i contribueixen a prevenir les violències masclistes. L'administració local on més espai té d'intervenció és a la part de la prevenció. És a dir, prevenir les violències masclistes és essencial per cada vegada existeixin menys abordatges directes i integrals de les violències. Per tant, qualsevol formació que puguem fer un clic en quant a la reflexió i en quant com nosaltres ens interpel·lem amb les nostres relacions o com s'interpreten altres amistats o cercles familiars, és essencial. L'acte central de concentració al voltant del Dia Internacional contra les Violències Masclistes tindrà lloc el mateix 25 de novembre amb accions de reivindicació i la lectura del manifest a la plaça de la Vila.